Volem que qualsevol persona, qualsevol ciutadà, dins la programació principal, pugui fer una programació en el seu gust. I per això estan programades fins a 54 propostes de tots els caires. Un dels plats forts és l'arribada del grup català Manel. Serà a la Sala Gran al desembre. Aquesta temporada el principal també vol apostar per les produccions mallorquines i pels seus artistes. Per això, alguns dels èxits de la temporada passada es tornaran a repetir, com Mà de Fons. També vendran obres de la península amb presència mallorquina. És el cas de Playoff, de La Joven, amb Neus Cortés. Encara, però, hi ha per triar. Produccions de Kamikaze i Sala Beckett, que també ha coproductes principal, com Andrea Pizzelada, un espectacle destinat a públic jove. També tenim Lehman's Trilogy, amb en Pere de Mencheta, que també ha estat un gran èxit de Madrid. Jauria, de Teatre de Kamikaze, una obra que ha impactat moltíssim en la seva exhibició a Madrid, precisament perquè es tracta un tema de plena actualitat, com és el judici de la Manada. Una de les novetats són les jornades d'inclusió a les arts escèniques el 27 i 28 de setembre, que culminaran amb l'espectacle de dansa Happy Island, una obra que treballa amb les discapacitats i posa 5 ballarins damunt l'escenari.